El decret aprovat comporta una aportació pública entre la Generalitat i el Ministeri d'Habitatge de 1.400 milions d'euros destinats a la promoció, construcció i rehabilitació d'habitatges. El pla aprovat pel govern fomenta el lloguer amb opció de compra i introdueix la fórmula de la copropietat, és a dir, que la Generalitat compra un 10% de la vivenda i si és el primer accés a l'habitatge, el Ministeri ofereix una subvenció del 5%, de manera que l'adjudicatari només haurà de fer front al 85% del valor de l'habitatge. En relació amb els programes socials, el nou pla per al dret a l'habitatge preveu la conversió dels ajuts del pagament del lloguer en prestacions. A més, els pagaments es faran cada mes i no un cop l'any com fins ara. D'altra banda, el govern també va aprovar la creació del primer registre d'agents immobiliaris. A partir d'ara, qualsevol persona que vulgui dedicar-se a l'activitat immobiliària haurà d'acreditar una formació especialitzada, bé siguin estudis universitaris o cursos específics, per tal de poder exercir. Aquest registre obligatori és el primer d'aquest tipus en tot l'estat espanyol.